Doncs que el partit era nostre per guanyar, no? Es veu amb els minuts dels gols. Hem marcat a la primera part, haguéssim tingut que marcar més gols. Ocasions clares fallades, passes o falles tècnics que ens han arribat, però amb el col·lectiu i com hem jugat i la nostra estratègia de joc i el que hem vingut a fer doncs, era més o menys no amb el resultat, però hem fet el que hem volgut. Encara tenim un sabor agridolç al partit, estem satisfets de com hem lluitat. Doncs hem començat la temporada amb un equip una mica on fèiem reparacions amb paper i escots, amb forats, no? I hem arribat a fer un equip com Déu mana, i ara amb la pausa doncs, arribarem a incorporar més gent, però amb l'efectiu que teníem a principi d'any doncs, no ens podem queixar i el que no podem demanar més d'aquest equip és l'actitud que tenim i les ganes, i això és primordial pel funcionament del nostre filial.